icones gestatòries. Bé, bàsicament el que porta la plataforma des de fa més de 10 anys és treballant per aturar el ramal de l'Amat de Santa Coloma de Farners a Riudarenes, però en realitat el que plantegem, el que posem sobre la taula, és la necessitat d'un nou model energètic, un model energètic descentralitzat, un model energètic renovable i un model energètic en mans de la ciutadania. El que demanem en aquests moments, sobretot, arrel d'aquest acte, és un acte simbòlic que demostra que la decisió que s'ha de prendre en relació al model energètic i, per tant, a les infraestructures energètiques del nostre país és un model molt més centrat en la societat, en el model social, i, per tant, és una decisió social i política, que no pas una decisió tècnica sobre quin traçat ha de tenir des d'un punt de vista d'efectivitat econòmica. El que necessitem és una resposta a una infraestructura energètica que dongui resposta a les necessitats de la ciutadania, a les necessitats del territori i a les necessitats d'un futur sostenible, col·laboratiu i en mans de la ciutadania. Que brolla de les cines d'una deessa. Des del primer moment l'Ajuntament de Santa Coloma de Farners ens hem oposat frontalment a l'Amat i des dels inicis hem donat ple suport a la plataforma No a l'Amat. Pensem que hi han d'haver-hi altres alternatives de fonts energètiques i, per tant, per no fer tant malbé el territori hem de conservar la natura, no? Des de Sant Hilari ja fa molts anys que patim l'Amat, ja la vam construir fa molts anys, ja en el seu moment ja ens hi vam oposar i ara que el ramal començarà ben bé aquí al costat d'on som, doncs venim a donar suport als municipis veïns, a Osor, Santa Coloma i tots els municipis que venen després, també per reivindicar un canvi de model energètic i que hi ha altres maneres de distribuir, de produir energia, i estem aquí per donar suport a la reivindicació en contra de la línia d'alta tensió. Nosaltres sempre hem estat en contra i ara no en teníem prou d'una, que ara en tindrem dos de ramals a l'Amat. Hem donat suport sempre que hem pogut i tantes vegades com convingui. I enjoiades, icones de camp, vetlleu per nosaltres sota la volta. Doncs el creixement natural de la llum és vertical, com la botànica, com la vida, el planeta és un espai que radia i radica, radia i radica. Té aquesta forma estrellada de tiges i vetes i figures i muntanyes, que són com puntes que provenen sempre d'un centre. Llavors aquests trasllats de tanta quantitat de llum en paral·lel són sospitosos. I com més grans són aquests trasllats, més besats. Sota la volta dilatada i sobre la llavor de volta, sota la volta dilatada i sobre la llavor de volta.